Aquest primer dia de col·legi, Palma, segons assegura des de l'Ajuntament, no ha patit problemes de trànsit. Tan sols s'han registrat restriccions a primera hora del matí a la zona de Sant Rapinya i al migdia al carrer Aragó. I és que fins divendres s'aplicaran algunes mesures preventives com no iniciar obres ni permetre el trànsit de vehicles pesants fins les 9:30 del matí. Avui, a més, s'ha estrenat un nou tram de la via de cintura amb tercer carril que ha ajudat també a alleugerir el trànsit. És el de l'enllaç de la carretera de Valldemossa fins al camí de la Vileta. En tot, Cort recorda als pares que el transport públic és gratuït fins als 16 anys. Nervis, tensió i molta concentració entre els alumnes mallorquins que demà juguen l'accés a una carrera universitària. Prop de 900 alumnes mallorquins tenen previst presentar-se a la convocatòria de selectivitat de setembre. Les proves comencen demà a la UIB i finalitzaran dijous que ve. Des de la universitat s'adverteix que les obres dels accessos a l'Hospital de Son Espases poden provocar retencions i dificultar els desplaçaments fins al campus. Per això aconsellen que es faci ús del metro o bé que els alumnes en cotxe es desplacin amb ventilació suficient i per vies alternatives. És la primera vegada que els exàmens de selectivitat només es fan a Palma. S'han eliminat les proves d'Inca i Manacor.